gent més genial de l'univers universal. No puc ser millor. Ostres, i vosaltres qui sou? D'on heu sortit? De per sols del temps. Que estrany. Pensava que l'havia programat per avui. Bé, deu estar tot error. En fi, me presentaré. El meu nom és Wolfgang Amadeus Mozart. Però me'n podeu dir Amadeus. Vaig néixer a entendre el classicisme, concretament l'any 1756, i sóc el compositor més gran de tots els temps. Però no m'ho vull entretenir massa amb vosaltres avui, perquè avui és el meu dia d'inspiració. I necessit crear concretament una òpera que m'ajudava. Sí. No, el primer que necessitaré és un cantant masculí a la veu ben aguda. Que tenim aquí? Tenim un baix, un baríton, tenor, contratenor. Com sap, tinc una idea de què pot ser. Fiquem quatre. Baix, baríton, tenor. Fem un baix, és un cantant que canta així. Molt greu. Després tenim un baríton que ni li fa. Després tenim el tenor que canta ben agut. Llavors aquí necessites tres. Molt bé, un tenor. I bé. Ah, sí, li he de posar un nom. Un altre tenor. Què tal? Giovanni Pavarotti. Així que l'única necessitat són les paraules màgiques. Com eren? Ah, sí. Do, re, mi. Apareix tu? Giovanni. Vols mateix? El gran Wolfgang Amadeus Mozart? Amb aquella música tan famosa que ha sonat. Pam, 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 pam. Ei, ho saben molt bé. I un altre més sense vergonya nom, vol dir, un senyor que va quedar un poc sord, molt sord, en el final de la seva vida, que era mal sofrit, i que va composar una sinfonia que se diu Oda a l'Alegria, que signa de la Unió Europea. On es fa pa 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 pa. Molt bé! Molt bé, avanço. Per tant, aquests compositors eren els principals del classicisme, que ara ja hi som. Ai, que bé! I doncs crec que ja tenim tot el que necessitam per fer aparèixer una Dorabella. Espera,
mancano sono altre magiche. Fa, sol, la, apareix tu, Donabella. Sicuro che non c'è mobilizzazione? Che sono di me? Cosa schiantando quando la mobilizzazione dopo ragazzi? Cosa di Mau? Sì o no? Sì. Venga. Però sentit que en Giovanni tenia un tipoló que era un baix, em dic. Era un baix, no? No? Un creix. No. Un tenor. Era un tenor perquè deixa beguda. Doncs a Donabella tenim tres tipus de veu, que són contralto, que és greu, veu de dona, contralto, mezzo-soprano, mi fa i soprano, que és molt aguda. Quina creus que és ella? Està clar. Molt bé. Doncs, què vol sembla si féssim un altre viatge?
Tu pure, principessa, nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Però, sì, cavalli convertiti, non vorrà la luna peppa. Quindi, anche tu fai? Ok, figa di chi lì, chi non togli, venga. Bene, bene. Chi di chi non fai, venga. Ja, questo è un po' che ne figlio, ciò. Ecco l'idea.
tiger. Fa sol la, abris tu, traesa. Spite on money tonight. Let the rain I killed them all by starvation. And it looks like I'm free.